Ha sigut un partit molt complicat perquè juguem contra un rival que està a la Lliga i bueno, sabíem que hauríem de treballar la victòria i al final l'ha pogut ser, però agraeixo l'esforç a tot l'equip i a seguir treballant. Bueno, jo també, igual, a seguir treballant com estem fent fins ara. És complicat jugar tota la segona, quasi tota la segona part amb dos jugadors, però encara així l'equip ha fet un esforç molt gran i bueno, hem tret un bon punt a casa i orgullós de l'equip i de la gent que ha vingut a les Forques.